havia pujat al castell. Ah, hòstia. Sí. El castell no ha pujat jo mai. És molt bonic. Molt bonic. Castell. Diu Salou. Vale. Va, ara... No sé. Thank you.
semblant de resultat. Mientras que la guayeta. Sí. ¿Ya es la hora? Sí. Bona vesprada a totes i tots. Estem avui ací al Parlem de Danses, on cada any ens acompanya una persona del món del nostre folclore. Gent implicada en les nostres tradicions, on es aporten i enriqueixen amb el seu saber. Aquest any tenim la sort de comptar amb Fermín Pardo. Poca presentació necessita, tan sols vos donaré algunes pinzellades, ja que seria infinit nomenar tot el que ha fet pel món del nostre folclore. Fermín, membre de l'Associació Valenciana d'Indumentaristes i encarregat de la secció d'etnologia del Museu Municipal de Requena, sempre ha estat molt implicat amb la nostra música, amb el nostre ball, amb la nostra indumentària i amb tot el que ho envolta. Fa més de 50 anys, un jove, amb moltes inquietuds, va començar a anar casa per casa per recopilar les cançons populars que havien intentat que la nostra societat oblidara, aconseguint un arxiu sonor de més de 10.000 cançons. Un treball de camp impressionant, reconegut, ja que la Generalitat li va otorgar la medalla al mèrit cultural i fa uns mesos va ser guardonat per la Diputació de València a una vida dedicada a la promoció de la cultura. I és que Fermín és un expert en la música tradicional valenciana i durant dècades ha recuperat tradicions, expressions orals, rituals i actes festius. Avui ens parlarà sobre les danses com a la manifestació més antiga del patrimoni immaterial valencià. Així que, sense més, vos deixo en Fermín Pardo, molt ben acompanyat de Mar Penya. Bé, el primer de tot és demanar-vos disculpes perquè la setmana passada ens fou impossible vindre. Fou culpa meua perquè vaig ser el que em vaig ficar malament, vaig tindre una faringitis i estava enfebrant el llit i no me podia estar de peu. I també volíem novament agrair a l'organització per haver comptat amb nosaltres i en fi esperem que vos siga interessant allò que vos anem a contar avui. Bé, començarem primer de tot fent una xicoïna introducció que la farà Fermín, després parlarem pròpiament de les danses i farem un poquetet un recorregut històric per elles i per com han anat evolucionant des que apareixen fins a l'actualitat i finalment doncs, vos ficarem uns xicotets exemples per a que, bueno, les coneixeu tots els que esteu ací presents però per a que mos familiaritzem un poquetet més en elles. Aixina que bé. Ara hi dono la paraula de nou a Fermín. Bé, pues, bona vesprada. Molt content d'estar ací en Cocentaina, que tenia moltes ganes de vindre i conèixer-la,
m'ha agradat molt la visita que hem fet i bueno, jo pense que el que jo puc saber de les danses és que esteu per ací, que conec a molta gent, ja ho sabeu, però bueno, tractarem de nomenar coses relatives a les danses. En principi, cal definir les tres maneres de manifestar el ball i la dansa en la tradició valenciana. Per una part tenim el ball social lliure, que se muntava en altres èpoques pues en poblets xicotets, en què la gent, qui tocava, qui ballava i qui acompanyava, pues era el poble fent ball. El ball ha sigut sempre una manera de socialitzar-se la gent, de buscar nòvio o buscar nòvia, que això era molt important. I sempre en la revisió de la gent major, sempre la gent major estava present en els balls, però els balls es feien dissabtes i diumenges, era lo normal, i també se feien en una boda, en un bateig, en el moment que mataven el porc, totes aquestes coses ja sabeu que era aquest ball social espontani que cada parella, de normal, la dona marcava la passada i l'home la seguia. I això era sense més distinció de res. Si passem al ball de plaça o les danses, com també se diu, és una altra manera de manifestar el ball. Per una banda, el ball és el que la gent sap del territori on se fa la dansa, o les danses, o el ball de plaça. I per altra, té una ritualització de dir, està ordenat de tal i tal manera, això ho sabeu. Ara després veurem com apareixen els caps de dansa, com s'organitza. No és un ball de tots els diumenges ni dissabtes, les danses són d'una festa important o en una localitat molt gran en festes de carrer. És el cas de Xàtiva, per exemple, el cas d'Ontinyent, però en Bocairent precisament se fa, o en la Font de la Figuera i altres pobles més, només una vegada a l'any. Per tant, està ritualitzat en aquest sentit del temps, de la localització on se fa la dansa i més elements que després podem veure. Finalment tindríem les danses rituals. Són les danses aquestes que normalment van en les processons i que una molt representativa és la dansa de la Moma del Corpus de València, en la que se representa la virtut en la lluita sobre els pecats capitals i la virtut que és victoriosa del final. Aquestes danses, d'alguna manera, parten de l'adoctrinament de l'antic règim. Un ball popular, lliure, de caràcter social, pues no era controlat per res. La gent dels poblets o dels masos o de alqueries s'ajuntava, però una dansa ritual tenia un simbolisme, sempre estava dirigit o controlat per les autoritats religioses si participava en la provesó, i d'alguna manera en l'autoritat civil també, que li interessava aquest control. Les danses rituals no tenien cabuda més que un número concret de persones. La dansa de la Moma, que hem dit, era la virtut i els 9 pecats capitals. No cabien més. I a més havien d'anar en una vestimenta tots igual, en uniformada i tal i igual. En el cas del ball social, tot era lliure.
i en el ball de plaça o les danses que se diu per ací, pues bueno, esa certa ritualització que se quedava d'alguna manera al mig entre una cosa i l'altra. Dins del patrimoni festiu valencià, sabeu que actualment el que més destaca i per el que coneix la gent d'altres llocs serien les falles i els moros i cristians. Són les festes més cridaneres i de més importància que se fan en el territori valencià, encara que en altres èpoques eren les danses la part fonamental i més important. Les falles i els moros i cristians tenen en comú les desfilades, tant en les entrades dels moros i cristians com en les falles, les desfilades que fan que cap ací i cap allà, després la pólvora interessantíssima en una i una altra, les mascletades en les falles, les disparades en els moros i cristians tan sorolloses i de vegades tan molestes per algunes persones, que, però bueno, que és una part molt important. I la música, com no, la música importantíssima, ja sea de dolçaina i tabal, que ha sigut sempre la tradicional o la més antiga, o la de les bandes de música en època posterior. Un detall d'aquestes músiques és que la dolçaina i la banda de música sempre estan orientades a lo que seria oficial. La banda de música pot anar a una professora, la dolçaina també, en unes danses passa el mateix, en canvi en el ball social pues, hi havia gent que tocava la guitarra i diu, una fiesta se hace con tres personas, una canta, otra baila y el otro toca. En això ja se muntava ball i era obert. El que estàvem parlant de les falles i els moros i cristians, originàriament ja sabem que els moros i cristians tenen l'origen, els moros i cristians d'aquestes comarques tenen l'origen en aquestes comarques i això és més arrelat. Després, a poc, anar estendent-se cap al sud, cap al nord, i és una festa molt estesa des de la meitat del segle XX. En quant a les falles, passa el mateix. Originàriament no era més que la ciutat de València. A meitat del segle XX pues, també apareix les falles en pobles, primerament en pobles de la província de València i després s'estenen a la província de Castelló i a la província d'Alacant. En tots els pobles? No, no n'hi ha en tots els pobles moros i cristians a la manera d'ací, ni falles tampoc, o en el cas de les fogueres, que és equivalent a les falles. Però, bueno, molt estesos. En quant a les danses, pues de les danses sí que podem parlar que fou el més estès de la tradició ballable valencià. El més tradicional, perquè ara Marc vos llegirà documentació que tenim recollida de l'origen de les danses i o el que diuen ball en la part del nord. I ara després mirarem i passarem a veure els noms diferents que se donen a aquests balls de plaça o de carrer. Les falles o els moros i cristians no estan amenaçats.
perquè van a més, i ho sabem. Les danses, en moltes ocasions, sí, que estan molt amenaçades. Interferències per a altres festes, està clar. Jo recorde pels anys 90 que vinguérem a demanar-nos al grup de restauració de València si podrien ajudar a gent de Aiella de Malferit que volien recuperar les danses, perquè els moros i cristians havien llevat el costum de les danses en Aiella de Malferit i, clar, volien recuperar-les. El problema era com, perquè una dona que sabia com se feia la cadena els explicava a unes xiquetes que volien ballar les danses, però no s'aclarien, ni la dona els ho feia perquè ho entengueren, ni les xiquetes podien entendre-la. Per tant, doncs anàrem i parlàvem amb aquesta dona i molt clarament en unes pedretes començava a fer la cadena i això estava més que clar i se recuperà. També recorde jo dels concursos de secció femenina en el Teatre Principal de València, doncs acudien molts pobles, sobretot de la costera, que ballaven les danses. Per exemple, Canals, Vallada, Montesa, també de la Canal de Navarrés, i per supost Bocairent, a més d'altres balls també en les danses. Però actualment en Canals he preguntat i no ballen les danses, com feien en altres èpoques. En Vallada també recorde que els moros i cristians els deixaren de fer. En Montesa, pues tampoc. Però, bueno, el problema en comarques del nord, la despoblació rural, ha fet que en moltes ocasions no hi hagi gent en el poble per fer les danses. És la falta de relleu generacional que se dona en aquestes població o en aquestes comarques de pèrdua de població. Després estan els canvis produïts, perquè ja sabem que en la Font de la Figuera, en Guadassuar, en Bocairent, en el sud, en Callosa d'en Sarrià, per exemple, en Ibi, en totes aquestes poblacions, està viva la dansa. La dansa se manté independentment que hi hagi moros i cristians o no. Però en altres poblacions ha arribat a pedres. Recorde quan demanaren de Castalla el que declararen d'interès local les danses que les havien perdut i les recuperaren. En altres llocs són els grups de danses i els grups de danses mantenen la tradició però no atrauen a tota la gent de la població i això és un problema. Però bueno, de tota manera els grups de danses fan el que poden i és una manera de mantenir la dansa i una manera molt interessant i molt important, perquè si no és el poble, per lo menos ahí està. I en altres poblacions tenim la pèrdua absoluta i total, que és el problema. Hi ha hagut en ocasions que s'han perdut les danses i s'han recuperat, que això també ha passat, de dir, com tenim el cas de Castalla o el cas de Aiello, i no sé, en la costera hi ha un fenomen especial, i és que tota la gent balladora de grups de danses de la comarca s'ajunta i acudeix a fer unes danses en tal poble o en tal poble o en tal poble. Però, clar, ballen tots sense que siga exactament el ball autèntic o la música única de la població,
però bueno, és una manera també de mantenir aquesta tradició i no cal dir pues, això està malament o no està bé, perquè bueno, és una realitat i el més important és la conservació, en el nostre parer. Ara podem passar a aquesta antiguitat de les nostres danses i balls de plaça, que Marc té per ahir alguna documentació per a parlar d'això. Bé, sí. Primer parlarem de la primera notícia que es té sobre les danses i que data del segle XIV a València. Ara després us aniré ficant els exemples. I el que veiem és que en l'edat mitjana, fonamentalment les danses es manifestaven en dues ocasions. I era, per una banda, en els ritus de pas. Un ritus de pas, com sabeu, és bueno, dins del cicle vital d'una persona, dins d'una societat complexa com és la nostra, no? El canvi degut al pas de les vivències personals de cada individu d'un estat a un altre, no? Això és el ritus de pas, seria la festa dels fadrins, que per tant seria el pas de la infantesa o de la pubertat a finalment l'estat adult i al final com a que se'ls considerava membres de ple dret de la societat en la que estaven els individus ficats. I després també les festes carnestolenques, que serien fonamentalment les celebracions del rei Paisaro, que era bueno, pues, un personatge popular que, com indica el seu nom, era un híbrid entre un ser humà i un ocell que bueno, pues, anava fent danses per la població. El cas és que, clar, com podeu deduir, una tradició que és des de tan antic, vull dir que pues té quasi 700 anys, aixina com aixina, clar, ha anat evolucionant molt fins a l'actualitat. Òbviament no es ballen les danses com fa 700 anys, no? No sonen les mateixes melodies des de fa 700 anys, sinó que tot això ha anat canviant, no? I el que veiem al llarg de l'edat moderna és que bueno, se mantenen algunes d'aquestes tradicions, però algunes se van perdent. Pues, ja apenes hi ha pobles en els que avui en dia se celebra el rei Paisaro, com és el cas dels pocs que se celebra avui en dia a Biar. Però és que, a més, per part dels poders fàctics de l'antic règim, que sabeu que eren els estaments privilegiats, no sé si vos en recordeu de quan anàveu a classe de socials o d'història, no? La típica piràmide de que baix estava el tercer estat, després estava la noblesa i el clero i damunt estava al cim el rei, no? Aleshores, aquests dos poders, l'eclesiàstic i el civil, al final el que intenten fer és controlar mitjançant uns mecanismes que ara després veurem en la documentació que vos hem preparat, controlar eixes danses, no? O la seva celebració, millor dit. El que vos dia, el primer document que hem localitzat és este que vos he projectat així, que m'aneu a permetre que llegisca el meu telèfon perquè no puc mirar bé la pantalla, i data de 1322 i és de la ciutat de València. I el que anem a veure també és una constant, que en la majoria de documents es parla de les danses negativament, intentant o erradicar-les o, com vos dia, controlar-les d'alguna manera, no? El que veiem així és que, bueno, pareix que en la ciutat de València era costum fer danses, no? Però que quan... Perquè clar, les danses hem d'entendre que eren com si diguem les verbenes d'avui en dia, d'una festa grossa, pues això, pues en comptes de cridar a l'orquestra, cridaven al dolçainer o al sonador de cornamusa, perquè tampoc no sempre s'han ballat les danses a so de dolçaina. La cornamusa és com a l'edat mitjana, li diuen a la gaita. Per a festejar i per a divertir-se, no? Aleshores, bueno, moltes vegades passava que aquests dos actes, tant l'acte més protocolari com són les processons i les danses, coincidien i, per tant, un no molestava l'altre, no? Aleshores, tenim aquest interessant document que diu... Ara, otzats, que us fan saber la justícia, els jurats i els prohòmens de la ciutat,
que com les processons siguen ordenades i feites a reverència del nostre Senyor Jesucrist i de la sua beneïta Mare i de la cor celestial, i en els temps passats en alguns llocs de la ciutat feien danses i balls, escafidors i xocs deshonests, per les quals coses se torbava l'ofici divinal i les oracions. Per això, fan-vos saber i manen, sos pena de 60 sous, perdoneu-me, que nul hom de qualque condició sia en los dies de la processó amb les creus iran per la ciutat, no gosen ramar ni fer enramar o empaliar ni danses, balls, esclafidors, ni ninguns altres xocs fer ni torbar la dita processó. I si la... Bueno, sí, hi ha una pena, no? I això, que si la pena no es puga pagar, s'hi ha tingut per 10 dies a la presó. Això és una cosa que també veurem, que les penes eren bastant desorbitades des del nostre punt de vista, no? El següent apunt que veiem és el que vos dia, la ritualització, no? I la manera d'establir que en els ritus de pas se facen danses, no? I així tenim que bueno, una ordenança de Vila-real de 1494, en la qual s'estableix, perquè també hi havia problemes per aquest tipus de coses, no? Que al final siguen els fadrins els que paguen al dolçainer o al sonador de cornamusa, perquè moltes vegades passava que se celebraven les danses i ningú pagava al pobre home i al final pues, bueno, pues se disgustava i se n'anava l'home sense cobrar i pues pleitejava amb l'Ajuntament. No? Aleshores, l'Ajuntament de Vila-real, per a evitar-se aquest tipus de situacions, decideix que ací avant los fadrins de la vila e qui habitaran en aquella d'edat de 15 anys e d'aquí en sus siguen pagar en los joglars e solassos que es faran encara que no vullen ballar ni ésser en los solassos e açò a coneguda dels magnífics jurats que ho deuen pagar. Bé, i per altra banda també... Ai, perdoneu, m'he equivocat. Ara. El que vos dia, el rei Paísaro, no? Que és eixe ser que era triat entre la població, no? I ell se'n tenia que encarregar també d'organitzar la festa, organitzar les danses i els solassos. Aleshores, el mateix, el municipi ficava una part per a poder sufragar això, com fan encara molt bé algunes institucions públiques que ens ajuden a dur endavant les nostres activitats i que ha de continuar siguent aixina. En este cas, este document, que també és de Vila-real, que és un municipi en el qual l'arxiu municipal pues, dona molta informació, en este cas el document és de 1474 i diu: al rei Moixó, per a pagar els xoclars que tocaren als que ballaven al voltant de la foguera. Sempre veiem també que les alimares eren elements que se disposaven al centre de la plaça, per una banda per abrigar-se, però també per a fer llum, perquè en aquella època no existia el sistema tan sofisticat d'il·luminació del carrer que tenim avui en dia. I després passem a este document, que és un document molt interessant, de Carpesa, de 1653, en el qual veiem el que vos dia, que a partir de l'edat moderna, sobretot després del Concili de Trento, que és quan se canvien moltes coses de la tradició preexistent al que vindrà més endavant, com el poder tant legislatiu com el poder eclesiàstic intenten controlar, perquè al final, clar, fixeu-se que eren esdeveniments molt multitudinaris, com avui en dia també són les rebel·les d'una... I aleshores, en l'antic règim, en el que pues, al final era un sistema un tant fràgil, no? Les persones que pertanyien als estats privilegiats, quan veien que una gentada estava en la via pública armant gresca, no sabien si les seues intencions eren bones o simplement estaven anant a rebel·lar-se contra ells, no? I per anaven a fer perillar el sistema. Aleshores, intenten regular al màxim
aquest tipus d'esdeveniments. Pel que hem trobat també en altres documents, els estats privilegiats hagueren preferit suprimir-les completament, però com veuen que no són capaços perquè la població s'enfadaria, al final el que fan és regular-los molt. Aleshores, així tenim un problema, i és que el llaurador justícia de Carpesa d'eixe any no havia demanat llicència, o sigui, no havia fet avís de que anaven a celebrar les danses. I a més, ocorre un altre incident, que és el que anem a veure ara. I diu: Jeroni Romeu, fiscal balliu de Montcada, diu com millor pot que en agost del corrent any, a les 8 i 9 hores, en lo lloc de Carpesa, que és del dit balliu, en lo carrer que està enmig del poble, fon oïda tocar la donzaina. I visc en aquell carrer públicament, al so d'aquella, ballaven homes i dones. I anant Pere Gil, llaurador justícia en lo present tall, al dit ball, i informar-se que era la causa que es feia dit ball, li digueren que les obreres del dit lloc feien la festa i ballaven. I sabent que no es podien ni es poden fer balls públicament al so de dolçaina sense llicència, no fou inquisició alguna de si n'hi havia llicència o no per a ballar, ens bé estigué mirant lo ball tot lo temps. I després se n'anà sense fer inquisició alguna contra les persones que portaven los sons i que ballaren. I tem, que això és el més peliagut de l'assumpte, i tem, havent tingué notícia que Macià Cunyat, llaurador del dic lloc de Carpesa, estant aquella nit en lo ball, ballant amb Serafina Olivares, havia plegat aquella i la havia besada, no capturà a dit Macià Cunyat ni fou diligències algunes, sinó que deixà en sa llibertat a dit Cunyat sense rebre informació ni fer averiguació del cas ni del delicte com si no fora. E com semblants crims e omissions en son ofici, en matèria tan grave, i que no deuen restar sense castig, i aquella ja delinquit conegudament, per so. Dicto migliore modo, diu que sentència i acusa criminalment a Pere Gil, justícia del diglio de Carpesa, per raó de dits omissions, crims e omissions, seguesca, capturat i detingut en la presó. Que imagineu-se, sí, perquè és que el cas de besar públicament a una persona en el segle XVII era, vamos, una cosa molt escandalosa. I bé, i per últim passem també a que, degut a aquests incidents que solien haver, perquè, bueno, també moltes vegades este potser és un poc més anecdòtic, no?, però també hi havia crims, baralles entre xicons, no? Pues, lo típic que també passa avui en dia. Clar, al final apareixen, per exemple, figures que el que fan és que encara que estigui organitzat el ball per gent del tercer estat, sí que vulguen donar la impressió als estats privilegiats de control, no?, i diguem de fer una cosa, diguem, més ASEA, podríem dir, d'anar per casa, no? I per això apareixen els caps de dansa, que els caps de dansa són una figura molt interessant perquè al final, diguem, que tenen algo, una reverència, no?, i fer un, pues això, un algo més, podríem dir, pues això, més digne, més asseat, no? I a més, este document que portem així, i que de fet gràcies a Joan Batiste, que ens acompanya, m'ha facilitat el meu company Gabriel de la facultat, és un document molt interessant de l'Olleria de 1729 i que parla de que la dona del notari és la que és la cap de dansa. I és interessant aquest últim matís perquè al final la cap de dansa seria, diguem, una persona pertanyent a l'elit dels no privilegiats. Perquè, clar, una persona que era dona d'un notari implicava que sabia llegir i escriure i que, per tant, no dedicava el seu temps a llaurar, a treballar amb les mans. És a dir, eren treballadors liberals. I este
este document diu: Sant Vicent, en 29 d'abril de 1722 es posa el quadro de Sant Vicent Ferrer en lo carrer de Carrió. I dit quadro era de Teodora Mompó, viuda de Josep García Fuster. I el dit dia es feu festa de coets i el sendemà dansada. I continua 3 dies i 3 nits, portant lo cap de dansar Rosa Mompó, muller de Jacinto Mompó, notari. I amb això passem ara a la diferent nomenclatura, a la diferent manera de referir-nos a les danses al País Valencià, que ens parlarà ara més detingudament Fermín, però vamos, com veieu així en l'esquema, anem a parlar primer de nomenclatura comarcal i després també de nomenclatura més pròpiament local, perquè hi ha alguns llocs, que, com us explicarà Fermín, que tenen noms per referir-se a la manifestació de les danses de manera més específica. Bé, pues tenim que, si mirarem el territori valencià, la part del nord, el que més s'utilitza és Vall D, Vall Pla, Vall Rodat, Vall del Dolçainer, Vall. I en la part del sud s'utilitza dansa. Si utilitzem dansa, és que està més a prop de la ritualització, per la ritualització i per la oficialitat en què està controlat o està controlada la dansa, com ja hem vist en la documentació, de que els instruments que acompanyen són els oficials, dolçaines o banda de música, i que aquesta ritualització li dona el caràcter de dansa ritual, no exactament, però d'alguna manera ritualitzada. Si agarrem de nord a sud, en els ports, tota la zona de Morella, diuen Vall Rodat, i Vall Rodat perquè fan la foguera de Sant Antoni, fan les Sant Antonades, fan la foguera de Sant Antoni i volten la foguera o bé aquesta nit o el sendemà per la vesprada. Jo recordo de veure el Vall Rodat en la Todolella, un poble que està allà proper de la Ratlla en Aragó. I bé, doncs era perquè el problema que hem tingut en les danses o els balls plans o balls de plaça és que, com que unes comarques no han reconegut que era el mateix fenomen, la mateixa festa en diferents comarques i pobles, però realment tot era el mateix, perquè sempre al voltant del foc, per a il·luminar, sempre estava la dansa. En el Maestrat hi ha poblacions, l'Alt Maestrat diuen Vall Pla en compte de Vall Rodat, i diuen Vall Pla perquè hi ha una part introductòria que se diu Vall Pla i després ja venen altres valls. També en alguns pobles del Baix Maestrat, Vinaròs o la Jana, alguns exemples més, diuen la dansa, que estaria en relació a les nostres danses de per ací del per el sur, de pel sur. En l'Alcalatén hi ha pobles que diuen Vall del Dolçainer, perquè era el dolçainer qui, a més de tocar, portava d'un poble a l'altre la ritualització de com fer la dansa. I també hi ha el Vall de Plaça. El Vall de Plaça, ja anem cap al sud i el trobarem en la Plana, en pobles de la Plana. També en la Plana està el que es diu el Vall Perdut o el Vall de l'Anguila. I el de Vall de Plaça camina cap al sud al Camp de Morvedre. En el Camp de Morvedre, a més, estan les Arenilles, que és una manera, i diuen Arenilles, perquè are arenilla que el val ta tarata, fan ahí la tonaeta que li diuen Arenilla. Si
anem a l'Horta de València, apareix com a dansa i en ocasions com a ball, històricament. Després, últimament, en el que és el territori de l'Horta de València, diuen la dansa. En la costera diuen dansa també. I cal aclarir que, bueno, l'època o el document més antic que tenim de quan diuen dansa fou la participació d'un grup de Xàtiva que anà a l'exposició de València de 1909 i diu que porten la dansa. Lo de danses està molt clar que és a partir del Xúquer cap al sud, en general són les danses. I lo de dansa seria, hi ha un document en l'Arxiu de Sessió Femenina de València enviat des de Bocairent que diu que en Bocairent se feien tres dansaes la nit que feien les danses. I què era una dansa? Una dansa és donar tres voltes a la foguera. Això era una dansa. La segona dansa i la tercera dansa. Actualment només fan que dos. La primera dansa en tres voltes i la segona en tres voltes. I bueno, pues per això passaria a ser dansa i no danses en algunes comarques. I ja, pues, bueno, en qüestió comarcal tenim esa part. En qüestió local, i seria ja ball que li nomenen només en un poble o en dos o tres, teníem en Segorbe i Gérica el ball del Tedero. Tedero ve de les teas, que diuen teda, a la tea, i pues, la muntonada de tees per il·luminar la plaça on se feia la dansa. Viver i Almedíjar, les bailes. En Onda i Betxí, ball del barril. En Cofrentes, baile de la plaza. Aquesta denominació ens la donà una ermita que hi havia en Cofrentes i que deia que al voltant de la foguera feien el ball de la plaça. I l'home deia que, a més de la tonada que ell me canta, que fa tararara, tararara, tan tararan, tarara, tararan, ta ta ta, tararan, ta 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 ta, tararara, ta ta tarara, ta ta tarara, tan tararan, tarara, tararan, tarara. Això estava en la memòria de l'ermità, però ja la gent que jo vaig conèixer de tradició en Cofrentes no coneixien ja el ball, s'havia perdut. En Teresa de Cofrentes li diuen el tararí, perquè fa la tonada, comença, bueno, la lletra que diuen, diuen tararí. En Aiora diuen la dansa. En la Canal de Navarrés, les danses, o les danses, en plural, en els pobles que se fa. Com a particular, en Real de Montroi està el ball del retonto, perquè com el redoble del tabalet fa tararan, tan, ta, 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 que retontos que estan, que retontos que estan, que retontos que estan, però també li diuen ball de plaça. En Torís el ball de la Taina, i el ball de la Taina era perquè una espècie de bastó que duia qui dirigia la dansa li dien Taina. Per tant, el ball de la Taina era el que feien ordenat per el tainer. En la ciutat de València i Torrent, la xacra vella. Per tant, totes aquestes denominacions que al remat pues tot és el mateix. És un ball
perquè la qüestió de que diguem ball a les danses o dansa, dient a ballar les danses al carrer major, per tant, en les danses ballen, i ballen perquè fan el ball que és habitual i tradicional. No és una mudança o no és una manera de un ritme especial per a la dansa. El ball es mou al ritme de la música, al ritme de la música, però sempre en la tradició del ball propi de cada poble o de cada comarca. Això és que va de repent i no m'esperava que anara tan ràpid. Normalment quan fiques els powerpoints tinc un rato per a poder parlar i després comença a sonar. Bé, ara que ja han fet aquest recorregut tant històric com comarcal i local, anem a ficar-vos tres exemples només de com sonen les danses, encara que pues, tots ja els coneixeu, no? A més, és curiós perquè al final el que ens podem donar compte és que pràcticament totes les melodies que anem a escoltar són melodies de jotes, fonamentalment també les tornades de les jotes, que en comptes d'anar a un ritme més ràpid d'un ball social, d'un ball esporàdic, estan pues, al típic ritme de tabal i dels redobles del tabal de les danses, no? Anem a mirar, per exemple, el primer exemple de la Font de la Figuera. Ahí era la tonada de la Font de la Figuera, però com heu vist no era la Font de la Figuera on estava feta la dansa. En la Font de la Figuera toca la banda i a més lluïssen molt els mocadors de manila, que és una prenda molt estesa per a ballar les danses. I ara vos portem així un exemple que a mi em fa especial il·lusió portar-vos, que són les danses de Beneixama. En aquest cas estan tocades a banda i bueno, també els hem portat perquè al final són un exemple clar de la tradició que hi ha avui en dia de quan celebrar les danses, que normalment són pues, per a festes patronals, per a festes del poble importants, no? En este cas el fan el dia de 9 de setembre, que és una vegada acaba el novenari a la Divina Aurora, que és la patrona. Pues bueno, prèviament se l'han fet una setmana de festes de moros i cristians i després el novenari, antigament se feien totes les nits de novenari quan acabava la missa, feien les danses, i ara avui en dia simplement l'últim dia. Ah.
Aquestes són més paregudes a les de per ací, en la joteta. No sé si vos haveu reconegut, però ahí esteu ballant vosaltres dos, Silvia i Joan Batiste. Sí. Bueno, ara has de que torni a sonar. Ara anem a veure per últim l'exemple de l'altra manera que se poden manifestar les danses, que són els balls rodats, no? En este cas anem a veure el ball pla, perdoneu, de la localitat d'Albocàsser, que normalment tenen tres o quatre parts, no? Que són una primera introducció, que és el que anem a escoltar lo primer, després vindria la part més de les danses, que so, normalment és la jota, i finalment unes seguidilles que ells li diuen el bolero, i en alguns llocs, una vegada acabat al final totes aquestes tres parts de les danses, pues, ballen un agarrat, que pot ser pues, un pas doble, com també passa moltes vegades, jo no sé si això serà costum així, una vegada acaben les danses que pues, demaneu el València, per exemple, en Beneixama això és el que fan, una vegada acaben les danses toquen el València, i molta gent que no balla les danses, però sí que això balla el pas doble, pues bueno, pues també fa... Inclús pobles on se balla la raspa. O la raspa, exacte. Bueno, aquella cançó dels, què seria, dels anys 50? La raspa con su son, tarirorarirora, tatarito traroraro, tatateto tiroraro. Va molt en la qüestió de dir, afegir un poc un mes i fer festa. Exacte. Bueno, i anem a veure, com vos dia, l'exemple del ball pla d'Albocàsser. Això seria la introducció. Esa es la tonada del ball pla. Ahí ha canviat a la jota. Y ahora vendrá el bolero. Bueno, i ara que ja hem acabat, Fermín farà unes xicotetes conclusions.
Bé, doncs les conclusions estarien en que cal tindre cura de conservar les danses, perquè són importants. Que si no és possible que el poble les mantinga, com és el cas de pobles que hem dit, doncs si hi ha grups de danses, que ho facin els grups de danses, tampoc passa res, perquè també hi ha gent que diu, ai, doncs això no és l'autèntic, sí, però és el que queda més a prop. Perquè després hi ha un cas molt curiós, si diem, per una banda, estan perdent-se les danses en certes poblacions, i el que augmenten en València i els voltants de la ciutat de València, en les falles. En els pobles de la contorna de València, les danses s'havien perdut. Per què s'havien perdut? Perquè els grups de balls populars d'escenari anaven als pobles on arribava el tramvia. Per tant, les danses no les feien. Jo recorde anar al Balat dels Sorells i preguntar, tio Enrique, així feien danses en les festes? Dia, sí, venien de València uns grups en un taulat, claro. Perquè històricament apareix a Icarpesa, que és una pedania de la ciutat de València. I després, en un xiste que parla de la dansa en el barri de Patrais, en el poble de Patrais antic. Per tant, bueno, ara resulta que cada falla té un grup de danses. I aquest grup de danses, de quan en quan, fa una dansa. Per tant, se fan més dansaes actualment per les falles que se fan en altres comarques que s'han perdut. Pues bueno, pues bé, així no se manté la festa, el que cal és, bueno, que se facin adequadament. Després, això, les tres realitats actuals, les que se conserven, que tratar que se conserven, les recuperades per associacions culturals, pues ajudar-los també i que ells mateixos continuen. I els de nova creació, com són les de les falles, que posen cura en fer-ho adequadament i que resulten atractives per a la gent. I poc més de dir, perquè hi ha moltes coses per a dir, però suposo que sí, ja és no cal allargar-nos més, que si anem acabant. Així vos he deixat un poc la bibliografia que hem gastat, si alguna de vosaltres està interessat en tenir algun dels nostres escrits, podeu demanar-li-los a Vero mateixa i vos es podem facilitar per e-mail o el que necessiteu. I bueno, per la nostra part això és tot. Novament donar-vos les gràcies per haver-nos donat aquesta oportunitat de parlar amb vosaltres, d'haver visitat este poble tan meravellós, que ens ha encantat la visita que ens ha fet Vero i el xicó que estava en el palau. I per favor, si teniu algun dubte, si voleu afegir alguna cosa o si voleu que expliquem alguna cosa altra vegada, no tingueu vergonya en demanar-ho, que per això estem, nosaltres no vos mengem a ningú i ens agrada que si teniu ganes de saber més coses, que no vos quedeu amb eixes ganes i que vos en torneu a casa sense resoldre-les, per favor. Ningú aleshores s'anima. Bueno, pues això suposa que voldrà dir que ho hem explicat tot bé, no? Pues moltes gràcies. Moltes gràcies. Estamos en plena forma.
No molt. No ni poc. Estic molt vellet. No, però m'agrada molt, perquè jo crec que seré l'única que no soc dansera de tots els que estan així. Igual entén a la perfecció, que sí. M'ha agradat, superbonic. Sí, clar, perquè he contat moltes coses. Gràcies. Sí. A més de veure si com soc tan optima de Morella i mirant. Mira, sí. Vaya hora. De Morella. Sí,